Hola a tothom. Bé, abans de presentar-vos avui a la nostra convidada, us farem 5 cèntims una altra vegada de la compra conjunta, el projecte que hem preparat per ara Nadal. A partir del dia 2 de novembre i fins al dia 30 trobareu a la web de Fem País un seguit de productes de diferents categories amb una durada per poder-la comprar. Us arribaran els productes a casa un cop finalitzada aquesta venda. I per compensar que hagueu esperat aquest temps, els productors oferiran un seguit d'avantatges, com poden ser visites gratuïtes a cellers, a produccions tèxtils per veure com confeccionen els teixits, objectes, un seguit de coses segons el productor. I avui ens acompanya la Cris, una entusiasta de la vida, com ella es defineix, i res, ens explicarà una mica el seu projecte, que és Savannah Books. I Cris, tot teu al micro. Molt bé, moltes gràcies per convidar-me. Estava baixant el gat, que se m'havia posat per aquí pel mig. Gràcies per haver-nos convidat a ser part de la plataforma Fem País. I, soc Cris Camarena, editora, escriptora, formadora de Savannah Books i la plataforma Estel·lar. També tenim la revista Pantera i l'última cosa que hem publicat és el calendari Som Terra 2022. Està baix el segell Savannah Books i bé, estem fent-lo en castellà, català, gallec i euskera. És el primer cop que el fem en 4 idiomes i estic molt contenta que la versió en català pugui estar en la plataforma Fem País. Molt bé, perquè recordem que amb aquest calendari és amb el que portaràs tu a la gran compra conjunta, eh? Sí, és un calendari sobre sostenibilitat, sobre regeneració. És algo més que un calendari. El nostre propòsit amb aquesta publicació és impulsar tot un moviment de persones que volem millorar el món a través de la sostenibilitat, del reciclatge, de la compra local, del consum de proximitat, quilòmetre zero. Amb el calendari, diguem que l'eslògan seria la principal cita que tenim en aquests moments és la cita amb la cura de la terra, amb el cuidado de la terra. Està clar que un calendari és una eina per a organitzar-nos. El que volem amb aquest calendari Som Terra és organitzar-nos per a impulsar moviment comunitari, de persones que fan pinya i que ens unim per a millorar les coses. Molt bé. A banda de tot això, dir que el calendari és una preciositat. És una preciositat. Està il·lustrat per Cristina Jiménez i cada mes té una temàtica, com pot ser cultivar, com pot ser les llavors, la protecció del medi ambient, el fer pa a casa, totes aquestes coses de proximitat que cal que tornem a gaudir i tornem a impulsar. Molt bé. Cris, explica'ns una mica quin va ser el teu projecte, com has arribat fins aquí? El meu projecte va començar en el 2008. Va ser una primera editorial que es deia Kirei, que segurament a algú li sona. Aquella primera temporada de 10 anys va estar molt enfocada en el moviment handmade, en el moviment del craft, de la creativitat, del fer les coses amb les mans. I a partir del 2018 el segell canvia a Savannah per a enfocar-nos més enllà de l'estètica, diguem. Volíem ja enfocar-nos en la profunditat, en les arrels, en transitar el canvi cap a el nou paradigma ecosocial que tan necessari és. Molt bé. Pel que ens expliques, t'encanta la teva feina. Sí, sí. Jo vinc del món de la docència i també m'encanta, soc formadora
Una cosa i l'altra són molt similars. Jo pensava que el món de l'emprenedoria anava a ser molt diferent del món de la docència, però en realitat del que es tracten les dues coses és de facilitar i de promoure un canvi de cultura i bueno, l'haver unit aquestes dues vessants de les meves passions ha donat lloc a aquest projecte que Savannah en realitat és una editorial, però tenim molts projectes en el calaix que obren tot un ventall de possibilitats cap a projectes educatius. Molt bé. Què li diries a algú que té ganes d'emprendre un projecte però que al final no s'acaba de decidir? Bueno, és complicat. No és un camí de roses, però la meva recomanació sempre és que el projecte tingui un propòsit una mica més gran que nosaltres mateixes. És a dir, que tingui un propòsit elevat, perquè és la manera en la que quan et lleves pel matí té tot un sentit i un significat poderós per a poder aguantar totes les dificultats i tots els entrebancs que vas trobant per el camí. Sí, perquè si no hi haurien més d'un dia doncs, que ja diries jo passo d'anar a treballar. Clar, no val la pena, el propòsit que tinc no és suficientment poderós com per a passar per tota aquesta, diguem, complicació. Per tant, un propòsit poderós. Això, a veure si més gent s'anima. Sí. I el medi ambient, la terra, el deixar als nostres fills un planeta com cal, tot això són propòsits poderosos que fan que tingués aquest impuls. Molt bé. Aquest any a la Gran Compra Conjunta sou varis els productors doncs, que esteu conscienciats amb això i hi haurà més d'un projecte. Sí, mica en mica es veu que en l'ambient està flotant un canvi en les empreses per a que les empreses es transformen en un agent de canvi, que no siga solament omplir les butxaques, sinó crear un impacte positiu i deixar la terra millor de lo que ens l'han trobat. Correcte. Molt bé, Cris, per anar acabant, l'última pregunta que faig a tothom, per tu què és fer país? Fer país, i més des d'aquí del País Valencià, que som germans i germanes de Catalunya, doncs és efectivament fer coses que són de quilòmetre zero, de proximitat, de compra local, de coses nostrades. Nosaltres tenim un eslògan, diguem, que són tres coses. Són conèixer, estimar, protegir. Sense conèixer no pots estimar i sense estimar no pots protegir. Per tant, per a mi, fer país seria això, seria conèixer el país, conèixer el territori, conèixer on vivim, com a pas previ per estimar-lo, perquè si no hi ha una relació pròxima no surt l'estima, i després protegir sobretot, cuidar, curar, tornar-li a la terra el que ens dona. Molt bé. Molt bé, Cris. Si vols afegir alguna cosa, doncs és el moment, i si no, doncs ho deixarem aquí. M'alegro molt haver-te conegut, haver parlat amb tu avui. I res, recordar que trobareu doncs, el calendari de Som Terra 2022 a la web de Fem País a partir del 2 de novembre. Vale, Cris, una abraçada ben forta. Una abraçada. I ens veiem aviat. Molt bé. Vale, adéu. Adéu, adéu.